Bé, doncs estem aquí amb la Laia i la Marta de l'Escola Teixidores, sou mares de l'escola, diguem. Mhm. I bé, us he convidat perquè m'expliqueu una mica quina és la problemàtica que teniu ara actualment a l'escola. Podem començar, si voleu, amb una mica D'on d'on venim? parteix, o sigui, diguem, com es crea l'escola i amb quin propòsit, no? Ah. Digues. Doncs bé, l'escola es va crear ara farà 8 anys, em sembla que Mm. aquest és el 8è curs, i llavors es va crear amb la idea que estaríem de manera provisional pocs anys, molt pocs anys. De fet, tot i que no hi ha cap document escrit ni res, l'equip directiu d'aquella època, doncs ja parlant o amb el consorci o amb el districte, ja els hi havien dit que segurament la ubicació definitiva de l'escola seria al carrer, bueno, Al carrer Carolines. Carolines, això. Carrer Carolines, molt I bé. de fet, a les reunions introductòries del carrer Fontana ens en van dir que l'escola hauria de ser fins al tercer... La primera promoció faria el tercer llà i ja marxaríem de l'escola. Ara la primera promoció està fent cinquè i jo crec que faran el sisè i farem uns quants anys de sisè. Efectivament. Llavors es va tot enterbolir. Val? Havia de ser pocs anys, havia de ser aquest solar del carrer Carolines, i aleshores, al cap de 2 o 3 anys, Sí. s'assabenten a través de la premsa, de l'Independent, que no, que la ubicació definitiva seria a l'Hospital Evangèlic, és a dir, al carrer Camèlies. Què passa? Doncs aleshores un grup de famílies van començar a estudiar la viabilitat d'aquell solar. Llavors, en moltes qüestions, aquell solar no convencia, saps? Havia de ser un institut-escola, era... Era molt petit, jo no recordo els ràtios, però com tenia els metres quadrats d'un terç del que li hagués tocat per ser un institut d'escola. Doncs la proposta que va sortir en el projecte executiu, te recordes? Que era un institut d'escola, una torre, no? Altíssim, amb molt pocs patis, amb els pocs patis que hi havia, com que els edificis de sobre travessera dalt són altíssims. La gent que en sabia de l'AFA, que va fer estudis del sol i tal, va demostrar que aquells patis no hi tocaria mai el sol. Llavors ens quedava com, hi ha un edifici que hi era una torre en si, circumdat per més torres, no? Era com una cosa de dir, ostres, quina escola estem fent? I com a ciutadania, carai, ens estem dotant d'un local que, bueno, sí, complirà les funcions d'escola, però bueno, no? Ja serà rotllo... Sí, perquè... Que després hi ha inconvenients que dius... Clar, No, que i a part que dèiem, mira, si fos potser un macroinstitut, val? Perquè no som conscients que a Gràcia hi ha molt poques quadrat, places, sí. no? I poques places també d'institut, però dius, home, un institut-escola, les necessitats que té una criatura de 3 anys són tan diferents, la d'un noi de 14 anys, i llavors dèiem, és que no poden conviure amb aquesta proposta, doncs, el projecte Teixidores, no? Aleshores vam fer un procés participatiu a l'escola i majoritàriament, jo crec que pel 70 o el 75%, va sortir que rebutjàvem la proposta d'anar-nos al carrer Camèlies, i aleshores vam començar una campanya de mobilitzacions, no? Doncs a demanar al districte i al consorci que no volíem, o sigui, que no volíem aquesta ubicació, que en volíem una altra, no? De fet, no vam mai apostar cap a ubicació, sinó que vam tornar a demanar alternatives, no? Que alguns, no li vam dir al consorci, no, aquesta no ens agrada, no és que no és que no ens agrada, és que no és adient. Que el projecte Teixidores no era adient, llavors vam demanar alternatives. El consorci sí que va respondre, no? I fa un parell d'anys, va ser? Sí, al desembre de fa 2 anys vam tenir una reunió a l'escola que van venir el consorci i van venir també el districte i ens van comunicar que definitivament aniríem a Carolines. Just que era la mateixa ubicació que ens havíem promès. Original. Sí, al principi de tot del naixement de l'escola. Què passa? Han passat 6 anys, no s'ha avançat gens, però gens, en el projecte de Carolines, però gens vol dir que a dia d'avui als pressupostos d'aquest any no hi ha cap partida pel tema de les expropiacions. Ens han dit que mínim seran 3 mandats polítics, és a dir, portem 8 anys. Si en falten 12, estarem més de 20 anys en barracons. Sí. És el que volia comentar, que a més, ara mateix es va iniciar amb barracons, que cada any es van afegint, no? Per les noves promocions, i a més, doncs, hi ha un problema estructural o de manteniment, no? També, amb diverses deficiències en el... El fet és que, com a escola provisional que era,
inicialment, jo recordo, quan l'escola érem 100 alumnes, fins i tot era maca, no? Era molt atractiva, aquell pati de terra i tal, era molt atractiu, però és que ara estem a 400 alumnes i l'any que ve en serem 450. Llavors, estem parlant de que l'escola té una superfície útil de 2.000 metres quadrats, quan una escola de 450 infants ha d'estar sobre els 6.000, no? Llavors, és com dir, vale, estem com una mica enxubats. Llavors, clar, les famílies que ja veiem que els nostres infants no acabaran l'escolaritat allà, perquè no s'acabaran, vull dir, a mi em queden 2 anys i me'n queden 6, és com dir, escolta'm, com a mínim, ja que hem d'estar aquí, doneu-nos una provisionalitat digna. L'any que ve la nostra escola acabaran els 6ens i ja serà una escola que passarà a ser un equipament definitiu, perquè ja no estarà en construcció. I clar, a partir d'aquest punt dius, escolta'm, però si les piques de primer estan totes rovellades i tenim allà els infants rentant-se les mans amb piques rovellades, no? Si els 6ens, aquest any ja no tenim aules de desdoblament, on carai posareu els 6ens? Un tercer pis no el podeu construir perquè en el seu moment ja l'estructura no es va preparar per posar un tercer pis. Ens voleu fer uns mòduls volats. És com, saps? És com tot una amalgama de xapusses que fa que l'escola no sigui viable la seva continuïtat amb les condicions que estem ara, no? És a dir... Que no és el mateix un projecte educatiu que dius estarem 1, 2, 3, 4 anys en barracons, sí, que no veure que mínim estarem 20 anys. 20 anys, això ja no és provisionalitat. No, és provisionalitat eterna. Efectivament. I aleshores, si hem d'estar tants anys, hem de dignificar molt l'espai, tant l'interior com l'exterior, perquè és que hi ha moltes mancances, no? I aleshores hem començat aquest curs, doncs, denunciant moltes d'aquestes mancances. De fet, hem elaborat una llista que l'anomenem la llista de la vergonya, amb mínim 20 punts que necessitem que urgentment el Consorci solucioni, no? Coses tan bàsiques com un pati per 400 alumnes, on només hi hagi 2 lavabos, en fi, la descripció de com estan aquests lavabos, en fi, és com una pel·lícula de por, no? Sí. Quan plou és que sembla el pati del darrere, allò que sembla. De fet, els alumnes de primer i segon que entrem per un pati de darrere, aquell pati se'ns inunda i hem de canviar el circuit perquè allò s'ha convertit en una fantàstica piscina. L'altre dia fèiem broma si era el reforç dels nens que fan l'aprenc a nedar, no? Perquè, clar, es posen allà 20 centímetres d'aigua que t'aguanten 48-72 hores perquè allò no drena correctament. És com, per no parlar dels extintors que encara no tenim penjats... Però això és una deixadesa, que no hi hagin els extintors penjats. Però això... Els aires acondicionats fins la setmana passada encara no funcionaven. Sí, es van penjar després de fer molt pressing. Ara mateix tenim també una estructura de ferros perquè posin un ascensor. Et pots imaginar que no tenim ascensor. L'any passat ja vam tenir 1 o 2 cames trencades. Sí. Doncs bé, ens han col·locat l'estructura, l'ascensor no hi és, potser ens el col·locaran al mes d'abril, allò ocupa espai i no serveix de res, però és que quan estigui allò construït, l'ascensor construït, els infants de 5è ja no hi cabran al menjador i hauran de dinar a on? Sí. A les aules. I bé, diguem que és un disbarat, és un despropòsit darrere l'altre. I a més, ja, pel que sé, aneu a diferents espais a acabar de fer activitats, no? De fet, hi ha l'educació física, quan els de la primera promoció, que és la que abans de les meves filles va començar a fer, van començar a l'espai Camp Mussons, perquè l'escola no té ni pista poliesportiva, ni té cap gimnàs, i per tant els nanos anaven a Camp Mussons. A Camp Mussons no podíem guardar espai, no podíem guardar material, per tant vam buscar lluïssos, i ara doncs, els 4 cursos que fan educació física de primària, doncs el que fan és un dia a la setmana, agafen i se'n van cap a lluïssos. Que sí, que lluïssos està 6 minuts, però entre que agafes els nanos, els ordenes, els portes, fan i desfan, tot això és temps lectiu que estem perdent. Vull dir, és una mica despropòsit. Hem entès que això té després impacte, perquè és una escola que acabem a les 4 de la tarda, perfecte, muntem extraescolars, però no tenim espais per fer extraescolars. Per tant, els pares de teixidores estan doblement penalitzats perquè en l'import extraescolars hem de llogar espais per poder fer activitats esportives. Són molt més cares. Que són molt més cares. Llavors és com... Ostres, sense més, en els patis no hi cabem. A l'hora de dinar, els nanos s'han d'ordenar per temps per poder gaudir de patis i gaudir de menjadors. A Gràcia hi ha espais que podem utilitzar segur per
no sé, propers per annexar, per donar més metres quadrats a l'escola, però que siguin espais estables de la pròpia escola, no? Perquè Sí, o sigui, ara mateix ens falten metres. el pati no cobreix les necessitats, diguem, d'esbargiment, de cremar, que poden tenir infants més grans, De saps? fet, els nois els nanos de 5è se'n van Plaça a Plaça Joanic a fer l'esbarjo. Perquè ja tenen més espai, poden córrer, perquè és que si no, és que és molt limitat, els nens acaben xocant. Segons quin tipus de joc facin. De fet, ens van dir aquest estiu tindreu estructures verticals perquè els nens de quart, 5è puguin fer joc vertical més amb alçada, més això. Han començat el curs, les estructures verticals no hi ha. L'altre dia dèiem que potser l'ascensor, l'estructura que hem posat per l'ascensor, es pot utilitzar per això, perquè clar, és anar com anar lligant, intentant aprofitar les 4 coses, els 4 recursos que tenim, no? No, ens van dir l'altre dia les mestres que sí que havien arribat unes estructures verticals, però van dir, ja us hi podeu emportar, que això no és el que havíem demanat. I sí, s'ho van emportar. Bé, el cas és que ara mateix estem treballant per dignificar l'escola, sobretot per gestionar la provisionalitat, en primer lloc. Després també hem fet demandes molt concretes a Consorci, com es pot convertir l'escola en una escola d'una sola línia? Perquè clar, és que no és el mateix que cada any t'entrin 50 alumnes que cada any entrin 25. Si ara poguéssim aturar a convertir l'escola Teixidores en escola d'una sola línia, clar, no seria immediat, però a mesura que anessin passant els anys... Aniria entrenant 25 nanos cada any, i de passar a ser una escola de 450, que serem l'any que ve, doncs se li quedaria una escola de 250 nanos. Bueno, ja és algo, és a dir, ja és algo, perquè això és l'escola dels primers anys que tenia unes dimensions raonables, no? Sembla que és una demanda que no serà escoltada. Les últimes informacions que tenim del Consorci és que hi ha molta demanda d'escola pública a Gràcia i que no es poden, però clar, nosaltres sempre li diem d'acord, però és que heu de vetllar no només per la quantitat de places, sinó també per la qualitat de places d'escola pública, no? I bé, aquí és on ens encallem una mica, no?, de què és qualitat i què no és qualitat. Som conscients que el Consorci i que l'escola pública, en fi, així en general, doncs pateix està infrapressupostada, jo penso, no? Però bé, jo penso que també l'obligació de les famílies és que ens organitzem i que intentem aconseguir la millor escola possible pels nostres fills i filles, no? I no és la que tenim ara mateix, no? Per tant, què volem? Primer, dignificar les condicions de l'escola Teixidores. Vull dir, és una escola que havia de durar 6 anys i per tant no ha tingut s'ha de fer el manteniment perquè l'escola continuï durant els 12 que li queden. Vull dir, si s'han de canviar les potes de les piques perquè estan rovellades, s'han de canviar, si s'han de fer d'obra els armaris, els lavabos de... És que tenen una pinta armaris que t'hi mores. Els lavabos del pati, doncs s'han de fer d'obra. Si s'ha de pensar què es fan amb els sisens, s'ha de construir un tercer pis, és a dir, s'ha de fer el manteniment de l'escola perquè l'escola sigui sostenible. S'ha de pensar en què es fem a nivell d'espais, vull dir, és el que dèiem, dels metres quadrats. Com carai gestionem els espais de l'escola i procurem annexar altres espais propers a la nostra àrea, no? I sabem que això igual és una mesura que s'ha de tenir en compte. És a dir, hi ha per una banda, el que dèiem abans, que la provisionalitat eterna sigui digna. Després també estem demanant entendre molt bé quina serà la nostra continuïtat com a nivell d'institut. Vull dir, l'escola havia de ser un institut d'escola, per tant una continuïtat de la línia pedagògica. Està clar que on estarem no serà un institut, esperem, però clar, algú ens ha d'ajudar i acompanyar amb tot el tema de la continuïtat del projecte, no? Ara estem esperant, perquè la setmana passada ens vam poder reunir amb el Consorci, que el Consorci ens torni a convocar per explicar què passarà amb l'Institut Escola. I ja finalment, jo crec que l'altra cosa que és molt important també per les famílies és, ostres, aquesta provisionalitat eterna, sisplau, que deixi de ser d'una punyetera vegada provisionalitat i tinguem l'espai definitiu ja en marxa. El que no pot ser és que fa 2 anys ens diguessin que ens n'anàvem a Camèlies. Carolines. Ens n'anàvem a Carolines i no haguem començat a fer ni un punyeter pas. No s'ha avançat res. Perquè això passi. En 2 anys no s'ha avançat gens. Nosaltres ja no ho veurem, és a dir, un equipament que no. Però tenim esperança, no sé, que els que ara estan fent i3 i 4, doncs, no sé, que mirin d'accelerar com sigui, el que sigui, de fer com sigui, perquè aquests nanos com a mínim acabin l'escolaritat. Però és que ja hem perdut 2 anys des que vam recuperar. Però és que el fotut això és que el que jo sempre confonc és Camèlies continua igual, havia de ser la nostra ubicació definitiva fa 5 anys i l'edifici
fins fa res, encara estava ocupat. Fins fa pocs mesos no s'ha traslladat l'Hospital Evangèlic i ara, a part, no es pot enderrocar perquè ha sortit un moviment veïnal. Conforme allò és un patrimoni, no? Llavors dius, és que encara que m'esteu dient, és que si us haguéssiu quedat a Camèlies ja tindríeu... Bueno, bé negre, saps? Vull dir, no tindríem perquè tampoc has fet res allà. I tampoc has fet res a Carolines. Llavors, bueno, és que l'únic que demanem és que s'acceleri d'alguna manera, que es busquin propostes per formes per accelerar també la ubicació definitiva, perquè clar, els mòduls, és el que dèiem l'altre dia, els mòduls estaven pensats per 6 anys, però que aquests mòduls no és una construcció, és una construcció provisional, es mouen, s'han d'anar a fer un manteniment, llavors, per favor. I fins i tot hi ha mòduls que tenen filtracions. No repassem la llista perquè és que quan la repasses mentalment et cau la cara de vergonya, saps? És vergüenza ajena. Dit això, la setmana passada ens vam reunir amb el Consorci i aleshores ells es van comprometre doncs, a la llista de mancances, doncs, a anar-ho solucionant. Al Nadal. O sigui, fins Nadal esperem que els Reis ens portin una bona cara a l'escola, perquè és el compromís que ens portin millores, sí. També van dir que properament es reunirien amb les famílies per saber quins instituts ens han escrit i bé, no sé quina altra cosa. I sí, que treballarien amb el districte tot el tema dels espais. Exacte, per poder guanyar espais perquè realment no estiguin enxugades les nostres criatures, no? Dit això, clar, nosaltres... Bueno, estem molt contents perquè hem tingut una resposta constructiva, però ens movem amb la desconfiança, perquè, clar, fins ara totes les intervencions que ha fet el Consorci cap a l'escola han estat molt insuficients. I aleshores, d'acord, agraïm aquesta bona voluntat, que d'acord, que vinga, posem-nos-hi, ens arremangarem, confiem en aquest calendari, Impactat també és un calendari, però no ens ho acabem de creure del tot, o tenim una mica de recança, no? És allò que no ho vegi amb els meus ulls, no? Doncs llavors m'ho creuré, perquè fins ara, sí, ja tenim ubicació, no? Ara l'altra ubicació, no? Sí, ara tal. Bueno, vull veure, no? Les famílies el que volem veure són fets, no? Volem veure que l'escola està dignificada, que tenim espais per fer les activitats lectives, vull dir que aquest any no hi ha aules de desenvolupament, per exemple, i el que, ostres, les ganes és que doncs puguem anar tirant endavant els compromisos que ens han marcat, no? Els que s'han arribat. Dit això, ja els hi vam dir també que nosaltres estaríem atentes amb aquest calendari, amb aquests compromisos i que estem preparades per continuar mobilitzant-nos si cal. Molt bé, doncs moltes gràcies. Queden aquí totes les demandes, la lluita que també ara esteu fent perquè se us escolti, òbviament, i perquè es vagin solucionant tots aquests temes. Així que res, dit això, sí, gràcies per venir i bueno, seguirem el cas de com va evolucionar tota la problemàtica aquesta. Moltes gràcies. Vinga, merci. Cada no hay nada, tots els nens en un jardí tan petit. Les barres és molt estret, no hi ha espai per córrer ni saltar. El menjador és petit, molt petit, si em caurà de menjar a l'aula, quin despit. L'educació física la fem lluny, els llorisos per no perdre cap segon. Ai, les goteres cauen i les ombres no hi són, els bassals no marxen mai, quina solució. Només tampoc m'ha arribat encara. I les goteres cauen i les ombres no hi són, els bassals no marxen mai, quina solució. I la cuina i l'aigua i els lavabos, quina sort. L'ascensor només tampoc m'ha arribat encara. La porta no va bé, cau de tant en tant, i el vídeo portem info que ja ens ve, i l'arbre que encara em fa molt mal. Ara l'escocel està ben buit, quin greu final. El Consorci districte hem de respondre ja, fer escola d'una línia, així guanyar espai. Que escoltin les famílies, escoltin els infants, per una escola millor és el nostre gran clam. I les goteres cauen i les ombres no hi són, els bassals no marxen mai, quina solució. I la cuina i l'aigua i els lavabos, quina sort. L'ascensor
arribat encara.